Espero que tingueu l'ambulància a fora de casa vostra, perquè flipareu. I és que, per molt inofensiu que sembli, és capaç de plantar-li cara ni més ni menys que a l'univers sencer. 156.000 possibles combinacions diferents. Necessitaríem 100 vegades l'edat de l'univers ni més ni menys que de 261 anys llum. És una barbaritat. Ei, molt bon dia, invocadors i invocadores de l'esquerda. Avui ens anem a endinsar a dins del meravellós món dels cubs de Rubik. Però tranquil, no t'espantis. Per veure aquest vídeo no cal que sàpigues fer el cub de Rubik. És un vídeo tant per la gent que el sap resoldre com per la gent que no. I és que l'objectiu d'aquest vídeo és que t'acostis més al meravellós món del cub de Rubik i que prenguis les coses curioses que amaga. I és que, per molt inofensiu que sembli, és capaç de plantar-li cara ni més ni menys que a l'univers sencer. Però abans de començar, d'on ha sortit el cub de Rubik? El cub de Rubik va ser inventat ni més ni menys que per Ernest Rubik, d'aquí ve el nom. Un escultor i professor d'arquitectura, que va crear el primer cub de Rubik l'any 1974 amb l'objectiu de treballar i ensenyar als seus alumnes de classe l'espai tridimensional. Imagineu-vos quina cara se li va quedar quan va barrejar el seu cub de Rubik i es va adonar que era molt complicat, que no el sabia fer. De fet, ell mateix, que va ser l'inventor, va tardar més d'un mes sencer en resoldre'l. Aquella cosa que havia de ser un objecte senzill, amb finalitats educatives, va resultar ser una joguina molt complexa. El cub es va començar a vendre per Hongria l'any 1974 i va tenir un èxit tan brutal que ràpidament, el 1980, es va començar a comercialitzar per tot el món. Des de llavors se n'han venut més de 400 milions de còpies per tot el món, el que el converteix en la joguina més venuda de tota la història. És per això que estic segur que no cal que us expliqui com funciona, tots l'heu vist alguna vegada. I si no l'heu vist a la vida real, l'heu vist en alguna pel·lícula o sèrie on apareix a la taula o a l'escriptori d'algun personatge friqui. I és per això que si mai n'has resolt cap, segur que et deus pensar que és una cosa molt complicada, que s'ha de saber moltes mates i molt de física i que cal molt de temps per resoldre'l. Hola, Regor. Què és tot això que estàs fent? Què estàs calculant? No em deixaré, Roger, que estic molt concentrat. Estic a punt de fer el cub de Rubik. El cub de Rubik? En sèrio? Però tu saps que el cub de Rubik no es resol així, que no es resol amb fórmules ni equacions. Ah, no? I com es resol el cub de Rubik, llavors? No, el cub de Rubik es resol amb algoritmes. Algú què? Algoritmes. Els algoritmes són una seqüència de passos, d'instruccions que ens permeten anar des d'una situació fins a una altra. Una recepta de cuina, per exemple, és un algoritme. Són uns passos, unes instruccions que et permeten arribar al resultat final. El cub de Rubik es resol amb algoritmes. En aquest cas, els passos serien una seqüència de moviments. I aquesta seqüència de moviment ens permet fer anar des d'un estat fins a un altre. Ah, sí? Doncs si ets tan llest, aviam si me'l pots resoldre tu, eh? Però, no miris. Barreja. Això sí, que sàpigues que no importa que jo vegi el cub mentre barreges o que no. Què et penses? Que jo el que faig és memoritzar-me tots i cadascun dels moviments que fas
i després els faig tots a la inversa en recordant-me de tots i cadascun d'ells per resoldre el cub de Rubik? Doncs esclar que no, els faig mitjançant els algoritmes, com t'he dit. Ala, no, Jolín, m'has distret i l'he barrejat. Ara ja tot el que havia fet ja no serveix per res. Jolín, rigor, tio, Roger, ja me l'has liat. Sisplau. Doncs sí, per saber resoldre el cub de Rubik no cal que sàpigues matemàtiques. Però, i si li fiquem matemàtiques? No, tranquil, no t'espantis, no te'n vagis. Tranquil, jo ja faig els càlculs. Tu només tingues el mòbil a mà per si has de trucar una ambulància. Potser la necessitaràs, jo t'he avisat. Quantes combinacions diferents creus que pot tenir un cub de Rubik? Doncs bé, per comptar-les, anem a desmuntar-lo. No sé si heu vist mai un cub de Rubik desmuntat, però és així. El cub de Rubik està format per, principalment, 3 peces. En primer lloc, tenim els centres i l'estructura. I hi ha 6 centres, perquè un cub de Rubik té 6 cares, també. L'única característica que tenen és que, per molt que movem el cub, el podem moure com vulguem, els centres no es canviaran mai de lloc. És impossible intercanviar 2 centres. Per tant, només hi ha una possible combinació de centres. Seguim amb les arestes. N'hi ha 12. I estan formades per 2 colors. Com que n'hi ha 12, la primera la puc col·locar a 12 llocs diferents. Per tant, tenim 12 possibles combinacions diferents de col·locar la peça. Però, ara què passa? Quan jo vull col·locar la següent, un dels llocs ja està ocupat. Per tant, només me'n queden 11. Tinc 11 possibles combinacions ara i tinc 11 possibles combinacions per cadascun de les 12 anteriors possibles combinacions. Per tant, tinc 12 per 11 possibles combinacions diferents de col·locar 2 peces. Quan vull col·locar la següent, només me'n queden 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... I així successivament, fins que l'última només hi hagi un sol lloc per col·locar-la, perquè tots els altres ja estaran plens. L'operació matemàtica per calcular aquest número de resultats és 12 per 11, per 10, per 9, per 8, per 7, per 6, per 5, per 4, per 3, per 2, per 1. O el que en matemàtica s'anomena 12 factorial. Però aquestes no són les úniques combinacions que podem fer, perquè cadascuna d'aquestes arestes la puc col·locar del dret o del revés. Per tant, hem de multiplicar per 2 12 vegades, o el que seria 2 a la 12. I finalment anem amb les cantonades. N'hi ha 8 i tenen 3 colors. Per tant, igual que hem fet amb les arestes, la primera la podré col·locar a 8 llocs diferents, la segona només a 7, la següent a 6, i una. I igual que ens ha passat amb les arestes, les cantonades també les podem col·locar cadascuna d'aquestes 8 de 3 maneres diferents. La puc posar així, així o així. Per tant, hem de multiplicar per 3 elevat a 8, o el que seria 3 per 3 per 3 per 3, 8 vegades. Ens encantaria viure en un món perfecte, però això no és així. No, perquè hi ha algunes posicions del cub de Rubik que són falses, que no es poden resoldre. Això és perquè quan nosaltres estem barrejant un cub de Rubik no podem agafar una peça i desmuntar-la, sinó que només podem fer moviments legals. I hi ha algunes combinacions, com per exemple aquesta, que són absolutament impossibles d'arribar-hi. A partir d'aquesta permutació és impossible fer el cub de Rubik. Així que ja ho sabeu, si li voleu fer una broma a un col·lega, és ideal. De totes aquestes orientacions, només una de cada 3 satisfà l'orientació inicial de les arestes. Només una de cada 2 satisfà l'orientació inicial de les arestes i només una de cada 2 satisfà la relació inicial entre arestes. Per tant, ara sí, ja podem fer els càlculs. Tot i així, el resultat d'aquesta multiplicació ens dona un número d'una magnitud immensa. És un número espectacularment gran i és ni més ni menys que 1.000, 1 milió, 1.000 milions, i és que ens dona ni més ni menys que 43.252.374.489.856.000 possibles combinacions diferents. Uau! I és que no sé si us esteu fent la idea de lo espectacularment gran que és aquest número. És una barbaritat. O sigui, estem parlant de que si des de que va començar l'univers cada segon féssim una permutació diferent d'aquestes, féssim cada segon un possible estat d'aquest cub de Rubik sense repetir-ne cap, des de que va començar l'univers cada segon féssim un, només portaríem un 1%. Necessitaríem 100 vegades l'edat de l'univers
per fer totes les permutacions. Per si no us ha quedat gaire clar, us poso un altre exemple perquè veieu lo immensament gran que és aquest número. Imagineu que jo agafo un cub de Rubik, el poso en un d'aquests 43 trillons d'estat, per exemple aquest. N'agafo un altre, el poso en un altre estat diferent, per exemple aquest. I el poso a sobre. N'agafo un altre amb un altre estat diferent, el poso a sobre. I vaig fent així una torre amb tots els estats diferents. Doncs sabeu quan mesuraria aquesta torre? Sabeu fins a on arribaria? Tindria una alçada ni més ni menys que de 261 anys llum. Estem parlant de que la llum, la cosa que viatja més ràpid de tot l'univers, tarda 261 anys en creuar totes les possibilitats. És per això que si alguna vegada et diu algú que ell així a l'atzar va resoldre un cub de Rubik, és clarament impossible. És que seria com agafar un coet, viatjar d'aquí fins a 261 anys llum i en qualsevol punt del trajecte treure la mà així, agafar un cub de la torre i que per casualitat fos l'estat resolt. O sigui, és immensament impossible. O sigui, tens una possibilitat entre 43 trillons de que això passi. És inversemblant. Tot i així, espero que tingueu l'ambulància a fora de casa vostra, perquè flipareu. Perquè de totes aquestes 43 trillons de diferents possibilitats, qualsevol estat del cub de Rubik, amb tan sols 20 moviments o menys, el puc resoldre. D'aquests 43 trillons, amb només 20 moviments, puc resoldre el cub. Aquest número es coneix com a número de Déu o número d'or. I no sempre ha sigut el mateix. De fet, abans es creien que eren 50 i pico moviments. Conforme la informàtica va aparèixer i vam poder fer càlculs amb el cub de Rubik, vam descobrir que realment no era un número tan gran i a poc va anar disminuint, fins a arribar al número 20 que tenim ara, que està matemàticament demostrat. O sigui, amb 20 moviments com a màxim puc resoldre aquest cub de Rubik. O qualsevol altre que em puguis barrejar. Una, dues i tres. Quan jo li dic a la gent que tinc més de 50 cubos, estic segur que em deuen prendre per boig. I és que la gent es deu pensar que tinc 50 cubos exactament igual, 3x3, el típic de tota la vida, però no. De fet, en tinc més de 40 completament diferents que es resolen de forma completament diferent. I és que més enllà del cub 3x3 convencional, tenim també cubs més petits com el 2x2, o podem augmentar el tamany en el 4x4, el 5x5, el 6x6 o el 7x7. Però per què un cub de Rubik ha de ser quadrat? Podem tenir cubs de Rubik en forma de panda, que es desmuntin completament. O poden ser un icosaedre, un dodecaedre, o directament els podem deformar. Poden tenir més capes o menys capes. Poden tenir forma de poma o inclús forma de cor. I és que els cubs de Rubik no cal que sigui un cub, no cal que sigui quadrat. Precisament aquests cubs són els que són més divertits de resoldre i més desafiants, perquè aprenent el que saps amb el cub de Rubik convencional 3x3 et fan pensar molt més, et fan anar més enllà i aplicar els coneixements que ja tens per girar-los d'alguna manera i convertir-los en saber fer un panda. Però bé, no tothom que fa cubs de Rubik li agrada fer cubs amb moltíssimes peces o raros i diferents, sinó que hi ha gent que prefereix entrenar-se amb el cub normal i fer-lo el més ràpid possible. L'speed cubing consisteix en resoldre el cub de Rubik el més ràpid possible i s'organitzen competicions arreu del món per demostrar-ho. En una mateixa competició barregen els cubs tots de la mateixa manera perquè sigui just i venen tapats. Després, el concursant disposa de 12 segons per mirar el cub. I finalment, ja ve la màgia. Però els més al·lucinants per mi no són aquests. Són els rècords del cub de Rubik amb una mà o inclús amb els peus. Sí, amb els peus. World record. I per si encara us heu quedat amb ganes, hi ha autèntics superhumans que són capaços
de memoritzar-se 60 Rúbics del tirón seguits i després tapar-se els ulls i fer-los tots 60 sense mirar. El cub de Rubik és un puzzle desafiant i divertidíssim. I tot i que requereix una mica de paciència per resoldre'l, és una excel·lent manera de millorar la teva visió espacial i millorar la teva capacitat per resoldre els problemes. Així que, si no n'has resolt mai cap, t'animo que vagis a buscar ara mateix aquell cub que tens amagat al fons de l'armari, precintat, que et van regalar fa 15 anys, t'animo que t'aixequis, el vagis a buscar i et fiquis un tutorial de YouTube i amb molta tranquil·litat, amb molta paciència, dediques 10 minuts al dia i en 3-4 dies sabràs fer-lo, de veritat. És molt més fàcil del que et pensa. Només cal una mica de paciència i de pràctica. Espero que aquest vídeo t'hagi endinsat una mica a dins del meravellós món del cub de Rubik. Si t'ha agradat, t'agrairia que em deixessis un like, que compartissis el vídeo amb qualsevol persona que creguis que li pugui agradar o que li pugui fer gràcia. I si t'agraden els meus vídeos, subscriu-te al canal, que així t'enteraràs de quan pugi un nou vídeo, que sóc bastant imprevisible, la veritat. I ens veiem a la pròxima. Adeu!